Bona nit, Dani, a l'enviat de Tarragona Ràdio. Molt bon resultat per començar l'any, ja de cara amb aquesta segona volta. No sé com valores el resultat, ha portat aquell nou estadi que ja s'ha convertit en un fortí, no? Bueno, crec que hem fet un bon partit davant un bon rival que sabíem que és un rival rocós, que costa fer-li gols. M'ha semblat que només havíem perdut un partit per diferència de més d'un gol i, a veure, la veritat, crec que hem entrat molt bé. Amb la parada, quan han hagut d'assistir a Tirlea, ens ha fet una miqueta de mal perquè s'ha parat una miqueta el joc que trobàvem per dins i el gol de Nacho ens ha vingut molt bé. Crec que a partir d'aquí hem sabut jugar el temps del partit, alternar aquest joc per dins amb el joc en profunditat quan ells començaven aquesta pressió forta i la veritat que crec que hem merescut guanyar, però avui hem tingut un bon encert de cara a porteria que potser ens ha faltat altres partits. Ha recuperat alguns jugadors com Gorka Santamaria, que ha estat substituït per Pablo, i et preguntaré per Pablo com està, l'hem vist una mica amb molèsties, no se sabia molt bé si era per l'estómac, si pel genoll, però ha recuperat a certs jugadors. Com està l'equip anímicament per afrontar aquesta ja, veient el partit de Celta Fortuna, però sobretot aquesta segona volta amb un equip pràcticament tot recuperat, a part de Gorostidi, com està l'equip anímicament ara mateix? Bueno, doncs molt bé, la veritat que l'aturada dels dies de descans ens van vindre molt bé després de les dues victòries, sobretot tant per recuperar l'equip físicament com mentalment. Havia estat un últim tram abans de Nadal fort, intens, i la veritat que dona gust tindre pràcticament tota la plantilla disponible. Avui han entrat jugadors que feia dies que no jugaven, el Pablo tenia un problema a l'abdomen que li feia mal i el Gorka ha entrat bé, però tant com el Marc com la resta de jugadors que han sortit, la veritat que han pujat el nivell del que hi havia dins, que sempre ho he dit, al final tenim una plantilla completa, una bona plantilla i quan surten jugadors que porten 60-70 minuts menys a les cames, el que han de fer és donar més nivell que la resta de companys i avui ho han tornat a fer. Com et deia, per acabar, el nou estadi és un fortí, heu convertit aquest estadi pràcticament ningú ha guanyat aquí. No sé si creus que jugar a casa sempre és un plus i més amb l'afició. Vas demanar que l'afició vingués malgrat l'horari, uns horaris que ja em diràs la teva valoració perquè ja s'han desvetllat. Al final l'afició també apreta, creus que també ha comptat aquest suport de l'afició? Per suposat, al final jugar a casa és superimportant per nosaltres. Avui l'horari era complicat, torno a donar gràcies a l'afició perquè han fet un esforç per venir a animar l'equip, però és que no ve d'ara. Des de pretemporada es va començar a generar un clima entre afició i equip important. Des del primer dia hem sentit el seu recolzament i està clar que nosaltres intentem ser els mateixos a casa que fora de casa, però quan saps que tens a la teva gent, que jugues al teu camp, on entrenes, on coneixes la gespa, la veritat és que és més fàcil fer el treball per tots els jugadors i sobretot quan hi ha una comunió tan important. Contents per l'afició, han tornat a veure el seu equip en un dia que no era fàcil vindre a l'estadi i guanyar i la veritat que molt content per tots. Bona nit, Arnau del Més Tarragona. Una mica la victòria més enllà del resultat, com ha sigut, no? Una mica el reflex del partit de Logroñés, victòria plàcida, podríem dir, controlada. Sí, crec que l'equip ha entrat molt bé al partit, com he dit, l'aturada amb Tirlea s'ha començat a igualar una miqueta, ens costava una miqueta trobar alternar aquest joc per dins i aquest joc per fora i la veritat que el gol de Nacho ens ha vingut molt bé. A la segona part crec que l'equip ha fet una passa endavant de portar en tot moment el temps del partit, ells havien de fer una passa endavant, hem tingut aquesta certesa de cara a porteria, aquesta maldat que a vegades li demanaven a l'equip a l'hora de la finalització i això és el que volem. Quan tenim ocasions, perquè per mi el tir de Jardí és una situació franca de tir després d'una situació de conxa i el tercer gol també. Al final em sembla que Jardí ha pogut tirar, li ha donat a Marc que estava en una situació favorable, hem fet el tercer i es demana això, que quan es tinguin aquest tipus de situacions intentar fer el segon per tancar els partits. Un gol de Marc Fernández que potser també
l'ha ajudat a nivell individual, no? Després de la lesió, que justament va venir amb el gol que va tenir amb l'Estau i marcar, tornar i marcar també tira bé. Està clar que el Marc li ha vingut molt bé a tots els atacants, els va molt bé fer gols, però quan portes això, una ratxa que portes sense marcar, que has tingut ocasions, potser s'obsessionen una mica. Content per el gol del Marc, per els 3 gols que hem fet, i això segur que li vindrà molt bé per donar la seva millor versió. Dani, Juan Ramón de Tarragona, enhorabuena por la victoria. ¿Qué importante es para el equipo que el gol se reparta tanto entre líneas, centrales, segundos puntas, mediocentros? ¿No depende de una figura goleadora? ¿Crees que le puede beneficiar al equipo a la larga? Por supuesto, y al final creo que es algo que se repite bastante en la categoría. Cuesta encontrar goleadores de 15-20 goles, se reparten mucho. Y la ventaja de esto es que si consigues repartirlo, que el día que te falta un jugador con alguna lesión o alguna sanción, pues quizá no dependes tanto de esa faceta goleadora de él. Y ya te he dicho, cuando lleguen los goles, da igual que lo metan unos u otros, pero la verdad que contento porque siempre es un poquito faceta igual de los atacantes, pero el resto de líneas están apoyando mucho en ese aspecto. Dani, estamos viendo una mejoría en la versión de David Concha, que es un jugador diferencial en la categoría. También Óscar Zan está dando muy buen rendimiento en el centro del campo. Es importante, ¿no?, sumar piezas diferenciales al equipo que está haciendo su mejor nivel. Pero creo que es tema de todos. Al final los equipos que quieren intentar estar arriba en la segunda vuelta no les queda otra que mejorar. Al final estás hablando de casos un poquito particulares. David llevaba desde febrero sin jugar y al final cualquiera que hace deporte sabe que cuando llevas tanto tiempo sin competir necesitas una serie de partidos para dar tu mejor versión, y a Óscar la verdad que hace lo que se le pide, que en la primera vuelta quizá tuvo menos titularidades, lo que se le pide a la gente que quizá en algunos momentos juega menos es eso, que cuando salgan nos lo pongan difícil, lo está haciendo, y la verdad que contento por él también. Dani, es un partido que te quedas con la efectividad de cara a portería, los 3 goles, pero también a nivel defensivo el equipo no ha cometido ningún error grave, que eso quizá es lo que se perdió durante las últimas semanas. O sea, el equipo ha recuperado esa fiabilidad defensiva, ¿no? Sí, creo que el nivel del equipo a nivel defensivo en general durante toda la temporada, creo que hoy hemos sumado la 10ª portería 0, está siendo muy bueno, y el meter el segundo te ayuda mucho porque el rival ya ve 2 goles de diferencia, juegas con más tranquilidad, defiendes con más tranquilidad, y al final cuando tú haces tu trabajo más tranquilo es menos probable de que falles. El equipo siempre compite muy bien, se concentra muy bien, y la verdad que sobre todo la chapa es meter el segundo gol nos ayuda también a dar nuestra mejor versión a nivel defensivo. Bona nit, Dani, enhorabona per la victòria, pel que veia en el digital. Creus que Óscar Zan, ja que porta 2 partits seguits com a titular, s'està integrant en l'11 titular? Perquè avui ha fet un notable partit també. Bueno, crec que en general per guanyar 3-0 a casa amb un equipàs com el Cornellà i treballadíssim, el nivell és molt alt de tots els jugadors, però està clar que potser et fixes una miqueta més en aquells jugadors que últimament no estaven sent titulars, com és el cas de l'Òscar, i el que t'he dit, al final quan els jugadors es volen afiançar en un 11 titular o ficar-li les coses complicades a l'entrenador, han de fer això, i a mi l'Òscar no em sorprèn. El conec des que té 13 o 14 anys, sé de la seva vàlua, com tots els jugadors, però està clar, quan coneixes un jugador de tants anys és més fàcil saber el nivell que pot donar, i està fent el que volem, ficant-nos les coses difícils per ficar-lo el pròxim partit o no. I la veritat que el seu partit com el de la resta està molt bé. Hola, mister. Héctor Martínez de Bustobox, enhorabuena por la victoria. Quería preguntarte por el cambio táctico que hemos visto en el esquema del equipo, colocando a Andy como media punta por detrás de Pablo. ¿Qué buscaba con ese movimiento? Bueno, creo que lo repetimos respecto a los últimos partidos antes de Navidad. Habíamos encontrado una buena versión de Andy por ahí, James Jarry en la banda derecha también se sentía cómodo, y un poco lo que veníamos buscando era eso, el meter esos balones tanto a Óscar como a Borja en el centro del campo para hacer saltar a sus centrocampistas y poder liberar esa posición un poquito del 10. Nos ha costado un poquito encontrar a Andy porque
Toni Arral lo tenía bastante identificado, pero de manera indirecta creo que han participado mucho, tanto David Concha como Jaume se han beneficiado quizá de ese un poquito marcaje individual o ese estar pendiente de Andy, y la idea era esa, ser fuertes en la entrelínea, hacerle sacar ese doble pivote que tiene mucho físico para ellos, y no lo hemos conseguido con Andy porque lo referenciaban bien, pero sí con los otros dos jugadores. Bona nit, Carlos Liguero d'Outsider. Jo volia preguntar per jugadors que han sortit als últims minuts, com per exemple Mario Rodríguez o Santa Maria, que han comptat amb pocs minuts avui. A la llarga de la temporada podrien comptar amb més minuts i podries donar aquesta oportunitat a aquests jugadors? Sí, per suposat. Al final vas fent canvis una miqueta quan agafa la direcció del partit, també de ser realistes, quan et fiques 3-0 i queda pocs minuts, també teníem diversos jugadors amb 4 targetes al camp, hem decidit treure el Trigueros i el Pablo, que en teníem 4, els recanvis una miqueta natural eren l'Unai i el Gorka. Estem molt contents amb tota la plantilla i avui hem prioritzat una miqueta això per intentar tenir el màxim d'efectius possibles.